Què és per tu l'educació en el lleure? Doncs per mi l'educació en el lleure és aquesta transmissió de valors que fem cada dissabte, també des de la natura, des del servei, però sempre en grup. Sí, passant-ho bé, tenir aquest espai on els nanos poden aprendre i expressar-se des del joc, Sí, des d'aquesta visió més lúdica. amb tots els seus companys. És molt guai, sí. És molt. Doncs nosaltres treballem en el dia a dia molts valors maristes. Crec que sobretot la fraternitat, l'esperit crític i la fe. Doncs en el CAU, precisament en la Soca, també treballem valors maristes, com seria el treball en grup, amb l'esperit crític i sobretot doncs, aquesta cohesió i estima. Motiva, no? Sí. I a tu què et motiva venir cada dissabte? Bueno, doncs les experiències que jo vaig viure com a nen, recordo sempre... Just ahir em vaig trobar a una companya de quan érem petits i recordàvem els bons moments, el bé que ens ho passàvem i el que ens va portar els monitors antics que havíem tingut. Sí, bueno, A tu què? personalment em passa molt semblant i és el que comentàvem amb les monitores, que ja van passant de generació en generació i veiem els nostres monitors, també veiem escoltes com les vam tenir de Castors i Llúdrigues i ara fan Rangers i és aquest pas del temps. Sí, és És com maco. agafar el que et van donar i Sí. portar-ho... En el teu dia a dia, Sí. cada dissabte, i que ens ho passem molt bé. És molt maco. Sí. Família. Valors. Joc. Espai, riure, futur.